projecte de pressupostos perquè el plenari encara ha d'aprovar-los i fins que no està aprovat no són els pressupostos de la Diputació i conforme estan els temps en la política, doncs és previsible que n'hi hagi pressupostos quan anem a dinar, però jo no, aquestes coses, en la política conforme està, pot passar de tot. Aixina que li passe... Bueno, primer disculpe a Berto Jaramillo, que està malalt, vindrà al ple de pressupostos, però no pot arribar abans. I res, anem a començar en... Normalment som els quatre partits polítics que conformem esta aventura d'esta legislatura en la Diputació, del Govern de la Diputació. Li passe la paraula primer a la meva companya Rosa. Marcarem en la primera legislatura, diguem que per a nosaltres el més important eren aquestes polítiques i les persones i que ho anàvem a demostrar. I que estàvem molt acostumats a paraules buides d'altres partits polítics que parlaven de les polítiques de les persones però que després pressupostarament això no se reflexava. Uno pot dir moltes coses però si això no se respalda després en pressupostos i en polítiques, evidentment no queda en res. Jo vull dir que quan nosaltres començarem este govern, esta aventura, com dia Toni, en exclusió social teníem destinats, estem parlant del 2015, 3.950.000 euros, que en el 2016 ja pujarem un 20%, situant-se en 4.750.000, que en el 2017 farem una pujada del 98% i situarem en 9.399.236 euros, que l'any passat pujarem un 30% i es situarem en 12.252.558. I vull dir que tornem a pujar, que esta és la quarta pujada en el final d'esta legislatura i en els darrers pressupostos que aprovem, pugem la partida un 12% i es situem en 13.741.679. Vora un milió i mig d'euros, és la pujada més forta que se fa en tots els pressupostos, el que demostra l'aposta per les polítiques socials que ha tingut des del principi este govern. I per a nosaltres era fonamental. Durant molts anys hem criticat les polítiques de serveis socials basades en un model assistencialista per banda del Partit Popular i nosaltres sempre hem dit que volíem treballar en un model per la justícia social. Un model en el que totes les persones tinguin garantides les seues necessitats bàsiques. I tenim clar que encara queda molt per fer, però és evident que aquesta Diputació ha avançat i que esperem continuï avançant en altres anys, en altres legislatures, però jo vull ficar de manifest l'aposta que l'equip de govern ha fet per les polítiques destinades a les persones, com dic. I també com a diputada de Memòria Històrica també vull agrair als meus companys i companyes la seva sensibilitat en recuperar la dignitat d'aquest país i la dignitat de les persones i també tenim un augment de 12.000 euros. És una partida que també s'ha anat augmentant al llarg de tota la legislatura. Com sabeu, hem sigut la primera i pràcticament l'única administració pública en exhumar les fosses, en donar-li ajuda a les famílies en un peregrinatge que duien patint 80 anys i 43 des de la mort del dictador i que continuem també apostant per aquestes polítiques de recuperar la dignitat i fent polítiques de memòria, justícia i reparació. I jo crec que ja deixaré alguna cosa als meus companys i companyes. Gràcies, Rosa. Jo vull també de totes maneres aprofitar i ara que pugui deixar de parlar Rosa agrair-li en una de les parts, la part de serveis socials en aquesta legislatura, les xifres, només veure les xifres ja canten per si soles, però en la part de memòria històrica s'ha fet més que en els últims 30 anys. La Diputació en la part de la memòria històrica ha fet més que en els últims 30 anys. Només en 4 anys, i això, el seu impuls és una cosa que sempre queda ahí i n'hi ha que agrair a l'impuls de Rosa Pérez, i això se queda ahí, se va quedar sempre ahí, i personalment també l'ho vull agrair perquè les coses se fan molt bé, però si se li fan, les coses se poden fer molt bé, però si se li fica passió com la fica Rosa, i sent molt millor. Maria Josep, tens la paraula. Aquestes rodes de premsa és que me fan moltíssima il·lusió poder estar així. Lamente que no estiga Berto amb nosaltres, però poder estar amb tots els meus companys i companyes d'aquest equip de govern que hem estat al capdavant de la Diputació de València, que anem a acabar aquesta legislatura. Jo crec que podem estar satisfets del treball fet. I avui venim a presentar l'últim pressupost d'aquesta legislatura, el de l'any 2019, i incidir un poc en el que sempre dic, aquest pressupost va ser un pressupost just, i és un pressupost just perquè per segon any consecutiu ja no hi haurà convenis singulars. S'ha acabat el mètode de repartiment en el que els diners es repartien tenint en compte el color polític o l'amiguisme de qui estava governant.
I nosaltres hem instaurat el repartiment dels diners amb criteris objectius i pensem que això ha millorat moltíssim la qualitat de vida de tots els nostres veïns i veïnes arreu de tots els pobles de les nostres comarques. Per ficar un exemple, perquè de vegades les dades és el que més fica, el més clarificador de com han anat les coses, podem dir que en l'any 2014, que va ser l'últim en el que governà per complet l'anterior corporació, el Partit Popular va repartir 34,4 milions d'euros en ajudes no reglades. Quan dic no reglades vull dir que no hi havia cap criteri objectiu, es donaven de manera discrecional a aquells que consideraven, a aquells pobles que consideraven o bé ho demanaven, o bé eren de major simpatia des que estaven governant, i les ajudes reglades, és a dir, aquelles que arribaven per igual a tots els pobles, varen ser 23,6 milions d'euros. En l'any 2018, és a dir, l'any passat, vàrem repartir en ajudes reglades 108 milions d'euros, mentre que les no reglades es varen quedar reduïdes a 2 milions d'euros, que sí que és cert que es varen repartir només per a casos molt excepcionals. És a dir, que les ajudes es dupliquen i les discrecionals es dividissin entre 17. Nosaltres hem tingut claríssim que el nostre propòsit era que els diners arribaren als nostres pobles i ciutats per tal de que els nostres alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, en la seva autonomia municipal, decidiren on volien invertir els diners, perquè, com nosaltres sempre hem dit, ja són majors d'edat i saben perfectament quines són les necessitats dels seus pobles. En l'any 2019, en aquest pressupost que avui presentem, no hi ha cap partida d'ajudes no reglades. Vull dir que això ha sigut un avanç molt important al llarg de tota la legislatura. Vull dir, hem anat treballant per tal de omplir aquella bossa de diners que arriben en criteris objectius als nostres pobles i ciutats. Així que els ajuntaments podran comptar amb més recursos que mai i, a més, estaran repartits en criteris de justícia i equitat, que per a nosaltres és molt important. Així podem dir que repartirem un som és els diners que arriben, les subvencions que arriben a tots els pobles i ciutats amb criteris absolutament objectius, el que era l'antic PEPOS, que nosaltres el vàrem batitzar com a SOM, Serveis i Obres Municipals, més dotat que mai. Això sí que ho podem dir, i a més també, jo crec que això ho va explicar Rosa, però a mi m'agrada molt incidir en que per a nosaltres va ser importantíssim, i en això la nostra companya Rosa ha fet moltíssim treball, en rescatar persones. Nosaltres teníem claríssim que el benestar social per a nosaltres era prioritari, i com ha dit Rosa, només en aquest any és un augment del 12% en els recursos per a serveis socials municipals. Des d'ací, felicitar a tot l'equip, a Rosa al seu capdavant, a tot l'equip de benestar social, perquè a més quan vas als pobles i ciutats estan molt contents i contentes els alcaldes i alcaldesses, perquè han pogut multiplicar el personal humà que està també al capdavant dels serveis socials municipals. I això per a nosaltres és molt important. S'ha passat de 4,8 milions d'euros als 13,8 milions d'euros que ha dit Rosa. S'ha triplicat els diners en benestar social, i això és perquè nosaltres hem tingut clar des del minut zero que compartíem la lletra i l'espírit del Pacte del Botànic i que estàvem així també per a millorar la vida dels nostres veïns i veïnes visqueren al poble que visqueren. Després també hem tingut claríssim que era importantíssim, i en això sí que la col·laboració amb les altres administracions ha sigut clau al cap de tota la legislatura, que era importantíssim ficar en marxa centres socials a totes les nostres comarques. Així, en l'any 2019 seran 3,4 milions d'euros que destinarem a aquesta finalitat, però ja cal sumar-los als ja 17 milions d'euros que ja s'han posat en l'any 2017 i 2018, que permetrà que posem en marxa centres socials a les nostres comarques, 10, per a ser concrets, que suposarà tindre 500 places, les primeres 500 places públiques construïdes en els darrers 20 anys. Això per a aquesta Diputació també ha sigut un autèntic honor poder col·laborar amb la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives per tal de poder obrir places de centres socials a totes les nostres comarques, que a més era molt important per tal de que les persones puguen arrelar al seu territori. Per a nosaltres el tema territorial també ha estat molt important i hem treballat en aquest sentit. Unint esforços en les administracions, no sols ha estat en la de la Conselleria de Benestar i Polítiques Inclusives, també ho hem fet en el Fons de Cooperació Municipal, hem col·laborat amb la Generalitat per tal de poder arribar als nostres pobles a aquest Fons de Cooperació Municipal, que este any augmentarà en un 9% perquè també col·laborarem en el Pla contra el Despoblament impulsat per la Generalitat Valenciana. Nosaltres, que des de la Diputació de València ja fem molt de territori, veritat, president, visitem molt els nostres pobles, les nostres ciutats, i sabem que la realitat no és la mateixa en un poble de l'àrea metropolitana que en els pobles de l'interior, en les comarques de l'interior. Considerem que és absolutament necessari col·laborar en aquest pla contra el despoblament de la Generalitat Valenciana.
I també una de les nostres apostes importantíssimes al llarg de tota la legislatura i també en aquest pressupost és millorar l'ensenyament públic. L'ensenyament públic ha sigut una de les nostres apostes i al llarg de la legislatura seran 23 milions d'euros els que haurem invertit en infraestructures escolars, tant en el pla de manteniment d'escoles com en el pla de millora d'espais educatius que suposa la millora en les escoletes, en els conservatoris i en les escoles d'adults. En aquesta legislatura hem invertit, com dic, 23 milions d'euros. Entre l'any 2017 i 2018 varen ser 12,5 els que varen invertir en el Pla Municipal de Manteniment d'Escoles i en el de millora d'espais educatius ja ho varen fer bianual per a l'any 2018 i 2019 i seran 10 milions d'euros. Vull dir que en un total, entre el 2017, 2018 i 2019, seran 23 milions d'euros el que invertirem en espais educatius, que és una inversió sense precedents a la Diputació de València. Mai s'havia invertit en aquest espai de la mateixa manera que mai s'havia invertit en memòria històrica i pensem que hem d'estar contents per aquesta millora de la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes, perquè a més anem de la mà del govern del Botànic i per a nosaltres és importantíssim millorar la qualitat de vida de la nostra gent, millorar l'ensenyament públic i, per supost, recuperar i dignificar la memòria històrica de tots els nostres avantpassats, que jo crec que el president ha dit des de 30 anys, jo crec que mai s'havia invertit en memòria històrica i en moltes altres coses. I des d'ací també no vull acabar sense agrair el treball de tots els nostres companys i companyes diputats i diputades que estan al capdavant de cada una de les àrees, que fan possible que al llarg d'aquesta legislatura, d'aquests 4 anys, aquests pressupostos siguin una realitat i se materialitzen millorant la vida de les persones, que és per a el que nosaltres estem ací. I jo ja després, si teniu alguna pregunta, ara el president. Bé, després d'aquestes intervencions de xifres i de on se desgrana aquest pressupost de 2019, a mi, més que el què, m'agradaria dir el com, no? I he tingut l'oportunitat en aquesta legislatura d'elaborar 3 pressupostos com a diputat d'Hisenda amb el president Jorge Rodríguez i este últim m'ha tocat he tingut l'oportunitat de treballar amb Rebeca elaborant el pressupost i jo de president. I tots han tingut una línia fonamental, tots els pressupostos, perquè hem sigut 4 pates en aquest govern, i ha sigut una línia de diàleg i consens de les 4 pates. Un diàleg i consens que molts no donaven, perdoneu-me l'expressió, ni un duro per ell, quan començarem la legislatura. Però són uns pressupostos d'una institució que no estava acostumbrada a treballar a 4 pates, però a 4 parts, no estava acostumbrada a treballar a 4 parts, i des de la diferència, se poden fer coses molt grans. I la veritat que les hem aconseguit fer aquestes coses molt grans, perquè li hem donat als ajuntaments allò que estaven demanant des de feia molts anys, que era autonomia, que era uns pressupostos, els pressupostos que són estos més justos de la història de la Diputació, en els que els diners directament són per als municipis, per a fer allò que els ciutadans volen fer en els seus municipis, perquè directament van recursos per a que els ajuntaments destinen el que creuen millor en els seus municipis. Això és creure en l'autonomia municipal. I això ho hem aconseguit fer, no de colp, perquè és impossible fer les coses de colp, un transatlàntic com la Diputació de València, perquè és un transatlàntic, és impossible que vire no només en un any, però estic satisfet d'haver treballat que virara, encara li queda molt per virar, perquè li queda moltíssim per virar. Així és que estem així sentats, segurament, encara se quedem en moltes ganes de virar molt més ràpid, però hem aconseguit que vire això, que no era res més, tots som regidors i alcaldes, del que sempre hem pensat que devia de virar, que és autonomia municipal, majoria d'edat dels municipis, i anar directament per allò que pot servir millorar la qualitat de vida dels ciutadans i les ciutadanes que viuen als nostres pobles. Però sobretot els més menuts, perquè la Diputació és sobretot dels més menuts, per a igualar les oportunitats dels que viuen en un poble més xicotet de la Vall d'Albaida com els que viuen a la ciutat de València, perquè és la nostra missió d'igualar. D'ahir que, per exemple, la inversió per habitant en 2018, la inversió per habitant és de 125 euros, la inversió que fa la Diputació, excloent la ciutat de València, que distorsiona molt, però en canvi quan baixes a menys de 2.000 habitants, la inversió són 630,62 euros per habitant
i si Puig és a més de 2.000 habitants ja són 88 en 76, perquè veieu, l'aposta de la Diputació és realment per els més xicotesques, que són els que menys oportunitats tenen, evidentment, i això és la nostra missió. I això ho fem des del coneixement, perquè som alcaldes i regidors, i a més pràcticament tots som alcaldes i regidors de municipis xicotes, d'ahir a lo millor és d'on és aquest concepte de diferència, aquest concepte d'entendre els problemes. Així que ho hem fet des del diàleg i el consens, i des d'aquest diàleg que no s'imposa, sinó que s'ofereix i que se treballa. I a vegades costa, a vegades jo sé que els mitjans vos agrada veure quan tenim diferències, però mireu, així estem sentats, hem estat sentats els 4 anys i ojalà siguem sentats molts anys, però vos parla una persona que sempre ho dic, que ha estat acostumbrada a no treballar a 4 bandes, i la veritat és que està orgullós de treballar a 4 bandes i pense que hem d'acostumbrar-se a treballar així, perquè pot ser que siga més lento, però de veritat aconsegueixes millors coses. I aconsegueixes veure la geometria, aconsegueixes veure òptiques que no veus quan estàs a soles. Pense que és més productiu. Algú banalitzava tot això dels tripartits o dels quadripartits, és el que ve, és el futur. I pense que si és el que demana la gent, el que hem de fer és treballar-ho de la millor manera possible. Així que vos he dit que són, jo no parlo de xifres, vos he dit estes, són els pressupostos més justos, de veritat, que ha tingut aquesta Diputació. És el fi de l'arbitrarietat al final, el final de l'arbitrarietat absoluta. No veureu ninguna partida de les que queden de lliure disposició. Som l'única Diputació pràcticament que no té lliure disposició. Vos dic que podeu mirar altres diputacions, sobretot les del nostre entorn, i veureu el que ha quedat, així no n'hi ha lliure disposició, ha quedat associació, ho heu presentat la diputada Rebeca Torró, presentar el que quedava, i si queda alguna cosa, són coses puntuals que no quedaven per executar-se, de coses anteriors que no hem volgut deixar tirat als ajuntaments, l'únic que veureu, perquè hem pensat que és així, no cregueu que és fàcil, els ajuntaments, ho he de dir sincerament, perquè així es pegueu un toque d'atenció, no ho entenen molt bé, perquè tot el món vol el que li toca i un poquet més, i el president no queda bé dient no, és que això s'ha acabat, així tens que anar a el que està arreglat. No penseu que és fàcil el sistema, perquè venen tot el món al poquet més per anar-se'n al seu poble, però bueno, jo soc molt decidit en el que crec i he cregut que devia ser aixina sempre, doncs aixina estem fent-ho. I a banda d'això, no només és caminar en aquesta manera de procedir, sinó que és cada any més inversió per als municipis. L'any que ve, com ha dit la vicepresidenta, seran 126 milions, quasi 127, d'inversió directa. Però és que quan s'incorporen els remanents podem arribar a 150 milions d'inversió directa als municipis. Són xifres històriques, perquè anem sumant cada any més, cada any més, cada any més. I això és perquè anem llevant de les arbitrarietats i perquè anem llevant d'allò que pensem que li sobra, no? Això també és el que jo he dit alguna vegada, que la Diputació pot fer molt més només simplificant-se. Podem parlar de moltes coses, però només simplificant la institució, simplificant com treballem per als ajuntaments, podem fer moltes més coses. I així no és com anem fent. I aquest és l'arrime de treball. Sense pols ni remolí, tampoc som una institució que volem estar tots els dies dient coses, el que volem és servir de la millor manera, i així és com ho fem. Servint de la millor manera, discretament, i anant a atendre els problemes dels municipis, sense donar grans titulars, perdoneu-me, però és que el millor titular per a vosaltres, el millor titular serà el que més ven, però per a nosaltres el millor titular és el que no n'hi ha, que no n'hi ha titular. Nosaltres no volem titulars, perquè som alcaldes i regidors i el que volem és que funcione tot, que funcione tot, perquè els titulars moltes vegades no ens diuen que funcione. I al final, aquest pressupost al final dona autonomia, que és el que volíem, i són més socials. Som el govern de les persones, però no només de dir-ho i que carexar-ho, sinó de veritat, som el govern de les persones i a vegades sofrim molt a l'hora d'articular coses perquè siga de les persones. I sofrim molt, i ara vos diré per què. Els últims temps són temps de molta burocràcia. Són temps on la política ha deixat pas, on la política s'ha amagat directament als calaixos. La política està per a solucionar problemes. La política és un art noble que soluciona problemes, però algú fa un temps va deixar d'utilitzar la política per això, per solucionar problemes, i com no n'hi ha la part d'intel·ligència de la política, doncs no sé on s'ha quedat, i la mediocritat ha començat a acampar, doncs directament és més bonic, en vez de fer política, anar-se'n a la Fiscalia per qualsevol cosa, per qualsevol cosa.
A la Fiscalia n'ha d'anar quan hi ha delictes, però no per qualsevol cosa. I per tant, les institucions, evidentment, han entrat en estat de xoc en totes aquestes coses, perquè a mi em pareix molt bé que quan hi ha un delicte n'hi ha d'anar a denunciar-lo, però quan n'hi ha... heu vist com directament n'hi ha... les institucions estan en permanent xoc per si de cas. Ja no és que n'hi hagi, sinó és per si de cas. I està paralitzant les institucions. Això, més el col·lapse normatiu dels últims anys per voler evitar moltíssimes coses, la llei de contractes ha fet que les institucions estiguin bastant col·lapsades. La Diputació no és una excepció, els ajuntaments no són una excepció, però la Diputació estem passant-ho mal perquè, evidentment, totes les accions polítiques han de passar un tràmit burocràtic i estem tardant moltíssim en que els tràmits burocràtics passin per la Diputació. I això afecta que les polítiques no arriben a les persones. Això el que fa és que moltes normes, per almenys a curt termini, no acaben millorant a curt termini la vida de les persones. Les normes estan molt bé, n'hi haurà que complir-les, però necessitem un temps d'acople. I m'agrada contar-ho, perquè moltes vegades al final en la política i en els plenaris acabem tirant-se els trastos els uns als altres com si resulta que la culpa fora dels polítics que no fan les coses. És que els funcionaris fan tot el que poden perquè tota aquesta maquinària se fiqui en marxa. Però és que n'hi ha una maquinària que n'ha de ficar en marxa que entre uns i altres hem fet que sigui així de complicada. Jo demano paciència perquè realment des que nosaltres prenem la decisió d'ajudar les persones fins que podem ajudar-la, passa massa temps. Mil disculpes per això, estem treballant per evitar-ho, però que no enganyen a ningú, no és responsabilitat ni dels que se sentem en aquesta taula, ni siquiera dels que estan fent els papers. És una responsabilitat compartida de la interacció de tots i dels temps que ens han tocat viure. I això n'he d'explicar-ho a la gent també, perquè si no, se dona confusió i se dona a fer mala política. El que no té ni idea de proposar res utilitza això per a fer oposició i el que no té ni idea de proposar res ni vol proposar res, doncs directament quan veu una confusió, doncs ja sabeu, se'n va a la Fiscalia. Temps que ens ha tocat viure, temps que espere que passin i temps que espero que deixen passar uns altres on realment l'art noble de la política deixa fer coses bones per a la gent. Ja heu vist que m'han anat dels pressupostos, però ja que em donen un micròfon, doncs és el que n'hi ha. A tres bandes. Com hem explicat altres vegades, els ajuntaments fiquen a la disposició o un solar o si tenen un edifici per a rehabilitar, en alguns casos són escoles antigues, per exemple, una de Mus és una escola i en altres pobles són solars. I en aquest cas és la conselleria la que, tenint en compte els mapes de necessitats territorials que tenen de manca de centres socials, centres de dia, de residències, de centres de menors, centres de persones amb diversitat funcional, és que decideixen on s'ha de fer. I la Diputació fica els diners. Nosaltres l'únic que fem en aquest cas, en la nostra col·laboració, consisteix en ficar els diners. Vull dir que és la conselleria la que, tenint en compte el seu mapeig i com estan les coses arreu del país, decideix on van els centres. Evidentment, sempre tenen en compte que n'hi ha més disponibilitat que potser estigui fet l'avantprojecte, que els projectes vagin anar més a pressa. Evidentment, fa falta molt més. Són les primeres 500 places que s'obriran en 20 anys. Imagineu-vos del que estàvem parlant públiques, parlo de places públiques. Clar que farà falta fer-ne molts més, la conselleria estarà treballant evidentment per això, però en una legislatura s'arriba fins on s'arriba. I en això nosaltres la col·laboració és econòmica de la mateixa manera que ho és, per exemple, en el manteniment d'escoles. És la conselleria la que, tenint en compte la inspecció territorial que ha passat per totes les escoles, diu quines són les que prioritàriament necessiten el canvi de portes i finestres per a millorar l'estalvi energètic i nosaltres fiquem més diners tenint en compte el que ens passa a la conselleria. Vull dir que en aquest cas la col·laboració és a tres bandes, el que a més es fa molt més feliç és el fet de poder unir esforços amb ajuntaments i Generalitat. Hi ha les ajudes a les falles, que se donen a totes les falles, que són 250.000, crec, i després n'hi ha una sèrie de compromisos, com el centenari del València, una sèrie de coses, però que són sobretot de societat civil,
que són coses que no estan reglades, però no n'hi ha cap ajuntament, i si queda alguno, que estan les nominatives, se publiquen en el pressupost, és alguna cosa que no han pogut executar, estava otorgada, no poden executar en el 2018 i se perdia, perquè se tenia que executar antes del 31 de desembre. I hem cregut convenient l'equip de govern, que a veure si són 4 o 5 ajuntaments, que ens pareixia que era de veritat dir-li, mira, pues t'apanyes, pues mai la Diputació ha de treballar perquè la gent estigui còmoda i no deixar-lo tirat. I si n'hi ha alguna és d'aquest tipus. I se n'ha anat variant fins a l'últim moment perquè qui s'ha pogut solventar s'ha solventat. Però són pràcticament, ja te fixes, de les 800.000 són. I després sempre n'hi ha una part, hi haurà anat 200.000, me pareix que són, per si n'hi ha que ajudar a... jo què sé, l'any que ve n'hi ha algunes que són València està en el capital mundial de l'alimentació, si n'hi ha que ajudar en la sèrie d'esdeveniments, però són coses molt concretes que no entren a convocatòries, però que això és, però de 34 milions me pareix que han passat a 800.000, una institució no, però són coses que tenen noms i apellidos i són esdeveniments. N'hi ha l'exposició Pinazo, per exemple. Això no entra en ninguna línia, està ahí perquè col·laborem en la Biblioteca Nacional, en els nostres fondos, en els quadros de Pinazo, també està ahí, coses d'aquest tipus. Que clar, han d'anar a aquesta partida perquè no tenen una assignació en ninguna altra partida de la Diputació. Alguna pregunta més? Bé, doncs abans de desitjar-vos bon Nadal, que vos el desitgi i bon any, també és de veres que és l'últim pressupost de la corporació, el primer pressupost d'aquesta corporació, i això és com tot, així a tots ens agradaria tornar a trobar-se l'any que ve, però hi ha una cosa que es diu en eleccions, s'obrin les urnes, i les urnes decidiran el que passa així, el que estarà així l'any que ve. Quan les urnes decidisquen, ja decidiran qui té que estar així l'any que ve, però la veritat és que el que toca dir, que a cada moment processal toca dir el que toca dir. Com a diputat d'Hisenda i com a president, jo he treballat molt bé aquests pressupostos i el que tinc que dir és un agraïment absolut a tots els que han treballat els 4 anys dels pressupostos, tant de l'equip de govern, no estava Berto Jaramillo, però ha sigut, i els portaveus que falten, perquè s'han treballat, la gent que no està sí que també treballa pressupostos, que ve per ahir, no sé si està Miquel, Vicent, ve per ahir, tots els que han col·laborat amb nosaltres en fer els pressupostos, però també vull agrair la col·laboració, que a vegades no està, perquè també a vegades voten a favor, a vegades voten en contra, a vegades s'abstenen, però també l'oposició també té el seu paper en el pressupost, jo ho he de dir. Vull dir, a vegades, ja saps, la política fa que n'hi ha abstenció o n'hi ha tal, però bé, també tinc que agrair que també he trobat la seva col·laboració, però sobretot vull agrair a tot el personal que fa possible el pressupost. Que n'hi ha un document en este transatlàntic, no vos vull dir, podíeu gravar una sèrie, perquè n'hi ha un document, i que n'hi ha un document en quadre en totes les fulles ja és de veritat per a gravar un documental. Vull agrair a tots el seu treball perquè ho han de fer compatible també en que final d'any, és que en totes les subvencions, és que en tot el que està pendent, els ajuntaments es puguin adelantar els diners perquè puguin tancar la tesoreria. Sense ells seria impossible, i ells estan sempre, estiguem nosaltres o no estiguem nosaltres. El que toca, jo soc una persona que en les legislatures m'agrada quan s'acaben netejar-ho tot i tal, perquè toca parlar al poble i hem de deixar-ho tot net, i el que toca ara, estiga més que estiga així en la voluntat del poble, siga la que siga, és donar les gràcies a tots els que han fet possible que hagin hagut 4 pressupostos i que han aconseguit virar un poquet este transatlàntic. Que volem seguir virant-lo? Claríssimament, però ja dirà el poble qui és el que ha de seguir virant-lo, el transatlàntic este. I a vosaltres, per vindre a contar això tan farragós com és el pressupost. Vinga, gràcies. Bon Nadal. Gràcies.